per dir prou a l'estat lamentable, a l'estat precari en el que es troba el cos de bombers de la Generalitat de Catalunya, per dir prou als incompliments d'acords de governs incomplerts, per dir prou a tantes promeses incompleses i per dir prou a l'estat lamentable del cos. Avui tenim manca d'efectius, 600 bombers, ha declarat la pròpia administració que manquen. Tenim un parc de vehicles, un parc mòbil amb una antiguitat d'una mitjana d'edat de més de 15 anys. Tenim vehicles al cinturó metropolità de Barcelona amb més de 20 anys donant primeres sortides, parts tan importants com Terrassa, Sabadell, Badalona, Hospitalet. Bé, hem vingut avui aquí a fer la nostra proposta i a veure què ens ofereixen. Diuen que no hi ha recursos. Nosaltres no demanem més recursos, sinó els recursos que ja va assignat al govern anterior amb el pla estratègic 2017-2022, que estava pressupostat amb 207 milions d'euros, que no s'ha invertit ni un milió d'euros d'aquest acord signat per l'anterior govern. Venim a que compleixin amb el que van signar en el seu moment. Venim perquè donin una solució de país a la situació precària del cos de bombers i venim perquè abandonin les seves polítiques partidistes amb foc encreuat entre distintes conselleries, que al final qui ho pateix és la població per manca de seguretat i els treballadors per manca d'efectius i manca de seguretat. Per donar dates contrastades, per exemple, aquest estiu, els serveis que fem a l'estiu amb columnes mòbils, que són columnes de vehicles, no s'han pogut realitzar per culpa de manca d'efectius i de manca de vehicles. Sortosament hem tingut un estiu favorable en quant a condicions meteorològiques, però no estem preparats per afrontar una campanya d'estiu complexa, focs forestals grans, no estem preparats per grans sinistres, per la simultaneïtat de sinistres, per l'amenaça terrorista. El cos de bombers està a la deriva.